A punt de començar el Cròniques d'aquest mes. Voleu saber a l'abril quins temes ens acompanyaran? Ja us avanço. N'hi haurà un de molt social i de molt ben portar, diguem-ho així, perquè parlarem de gent gran, però sobretot parlarem de la reobertura de portes de la llar de l'Òria. 13 mesos tancada. I ara torna a ressorgir amb unes ganes que tenen els padrins de retrobar-se, de fer activitats, de fer aquells set i mig, aquelles porres, aquelles coses que fan ells. Doncs tot això i molt més avui aquí, al Cròniques. Però també un punt d'esport, perquè l'esport no solament és necessari per la vida i per la salut, sinó també per la ment. I avui parlarem de la Festa del Nòrdic, que enguany ha tingut, bueno, doncs unes carències que ha sigut imposades per les normes sanitàries, però que no per això ha estat menys reeixida. De tot això en parlarem avui aquí al Cròniques. Així que ja sabeu, aprofiteu un segonet per fer el que tingueu que fer, perquè comencem ja mateix. Després de 13 mesos amb les portes tancades, la llar de l'Òria torna a renéixer, i els nostres padrins més contents que unes castanyoles. No us ho creieu? Veiem el reportatge. Com us anunciàvem al sumari del programa, avui dos temes interessants, dos temes laurelians, dos temes de la parròquia, però sobretot el primer em fa especial il·lusió perquè parla d'aquella gent que estimo tant, que és la nostra gent gran. No? 13 mesos portes tancades de la llar de l'Òria, 13 mesos, més d'un any, aviat es diu. Però clar, la feina no es va parar de fer, els residents i els interns seguien estant. Caram, anem a parlar avui amb una persona, la Montse Cobo, aquelles de Socials del Comú, que ens aproparà a la realitat aquesta viscuda, no? De 13 mesos de portes tancades. Com, bueno, benvinguda, com sempre. Merci. Que ens agrada tenir-te. És un plaer. Ens agrada tenir-te. Sempre. Bueno, també s'ha de dir que ella no es treu la mascareta, no perquè estigui malament, aquí tothom que ve aquí està testat i tot està garantit, però ella està contínuament amb gent gran i llavors s'estima més estar amb mascareta. Jo ho trobo absolutament perfecte. O sigui que sento que veureu la meva cara i no veureu la seva. Però coses que passen amb la vida, no? Tothom que estimaria més veure la teva. No? Que tampoc no es perden molt. Explica'ns una mica, Montse, com ha anat això d'aquests 13 mesos. Sí, bueno, ha sigut un any difícil, segurament, bueno, per nosaltres no tant com per la gent gran, segurament, però, vaja, ens hem reinventat, no?, una mica. No ens pensàvem mai que haguéssim d'arribar a aquest punt d'haver de què fem si la llar està tancada. I la veritat és que sort que hi ha un equip fantàstic a la llar que en el moment 1, en el minut 1, van saber com gestionar tot plegat el com s'havia de continuar funcionant per no deixar els avis, que en aquell moment estaven una mica desubicats de què estava passant, no deixar-los de la mà. S'ha de dir que ha sigut un dels col·lectius que potser ha patit amb més afectació. No? Sí, perquè malauradament hem tingut que lamentar moltíssimes morts, però bueno, sortosament ja s'ha estabilitzat la cosa. Però clar, va ser el col·lectiu potser que va rebre amb la primera onada la pallissa més forta, no? Diguem-ho així. Ja no dic només la gent que es va infectar o la gent que malauradament va perdre la vida, sinó
pel que suposava que estaven com absolutament aïllats, no? Com a sí, prevenció. La pèrdua del contacte amb la família, sí. No? Jo penso que una persona quan arriba a una certa edat es recolza molt amb el seu entorn familiar, i el fet d'estar tancats això confinats a casa per una situació que als principis poc s'entenia que estava passant, no? Això va fer que molts es desorientessin, i si hi ha hagut bueno, molta gent que ja tenien dificultats de salut i també s'han vist una mica incrementades per aquest confinament. Però vaja, no, una mica nosaltres des de la llar el que vam intentar és mantenir l'activitat mitjanament que tenien a la llar, però aprofitant la vinentesa de les xarxes socials, no? I els grups de WhatsApp, i el canal Lòria, en el sí. qual vam poder fer moltes activitats sí, retransmeses sí. a partir del canal Lòria. De fet, a nosaltres, quan ens diuen tanquem la llar, sí. ja hi va haver 15 dies d'impàs, no? durant el mes de març, que em diuen, bueno, va, reorganitzem-nos i com ho fem per... I al principi el que vam fer va ser fer trucades telefòniques a tots els socis de la llar per una mica intentar cobrir si tenien alguna necessitat, per saber, no?, i tindre'ls una mica ubicats si tothom està bé. Controlats, clar. Aquestes trucades les vam sí. traslladar després a tots els majors de 65 anys de la parròquia, i durant tota la pandèmia hem anat fent un seguiment amb ells. Si necessitaven qualsevol suport, Càritas parroquial també ens oferia voluntaris i un cop de mà a través de Creu Roja també per poder anar als domicilis, sobretot el tema de les mascaretes. El primer moment va ser sí. no, com ho fem pel tema de les sí, mascaretes. Sí, sí. I després, doncs, a poc a poc vam anar recuperant això, la rutina de les activitats. A través del canal de Lòria es van anar fent doncs, les activitats de ioga i de manteniment físic. Sí. I després aprofitar les xarxes i els grups de WhatsApp que teníem creats doncs, per anar-los passant activitats de memòria, sí. delta de memòria, gags d'humor també, que en aquells moments semblava que, on semblava nosaltres que animàvem una mica, receptes de cuina, no?, en el que també treballava en la memòria. I així ho vam anar passant com es va poder fins, sí. al mes de, fins al mes de juny. Llavors, al mes de juny hi va haver un moment d'impàs en què es va permetre en aquells moments tornar a obrir la llar. Va durar poc l'obertura sí. perquè vam caure en una altra onada. I durant aquell una setmana, em sembla que va estar oberta la llar, vam poder anar gravant algun programa de cuina amb els avis, que ens explicaven les seves receptes sí. especials, i també ens retransmetien pel canal de Lòria. Ha sigut tot una mica, bueno, anar fent, no? Sí, qui dia passa dia empeny, sí, una mica. Sí, i sobretot però, molt sí. pendent sempre del Ministeri de Salut, que ens activava els protocols i ens anava dient, doncs, per qui sí, per qui no podeu fer-ho. Sí que és veritat que s'ha de dir que mentre la llar ha estat tancada hem aprofitat per engegar un projecte nou, que és el tema del centre de dia. És a dir, vam aprofitar durant tots aquests mesos de tancament per veure quines de les instal·lacions que tenim nosaltres que es podia adaptar per un centre de dia. S'han fet obres a la planta zero i part de la primera planta, i la veritat és que és un projecte que gestionarà directament Creu Roja, però que esperem que res en breus, ara durant el mes de maig, si pot, ja sigui ja una realitat, eh? El centre de dia. Molt bé. Llavors jo penso que això també ajudarà una mica, ajudarà aquelles persones que durant el confinament sí. han pogut anar perdent una mica, no?, aquesta autonomia, doncs, bueno, que no perdin la llar, sí, sí, continuaran sí. estant dintre de l'espai. Jo recordo que durant el confinament un dels programes que vam fer va ser, també vam parlar amb la Sònia Vigordà, com a psicòloga, i ja llavors ens va dir que estaven absolutament desbordats, sí. no?, amb consultes absolutament gratuïtes i sí. Via telemàtica, sí. però ara es veu que encara ho estan més, no?, perquè ara ja s'ajunta una mica el pòsit que ha hagut d'aquests 13 mesos més que de confinament de gairebé vida anormal, no? O nova normalitat, digue-li com vulguis, no? però molta gent no s'ha adaptat, i a part d'això s'ha ajuntat el pòsit del confinament juntament amb els efectes del post-confinament, que és uns efectes devastadors a nivell econòmic, no? Sí. Gent que ha perdut la feina sí. o gent que estan ingressant sí. la meitat de la meitat de la meitat de la meitat, i aquesta angoixa et fa viure d'una manera molt estressant. I el no? col·lectiu de la gent gran això sí. ho viu, em pensa que molts ja eren un sí. suport també sí. per les famílies sí. i ara continuen sent el suport per les seves famílies, no? Perquè molts, doncs, bueno, malgrat econòmicament doncs, hi hagi molts avis que tenen una situació justa, són els que ajuden sí. els seus fills. Sí. I segurament amb això també s'hi troben ara, que també s'hi troben. Però posem el punt positiu. Sí, eh? Perquè jo, n'hi ha, a mi m'agrada, ja saps que m'agrada analitzar, perquè les coses s'han d'analitzar, quan passa, tant si són coses bones com dolentes, s'ha de parar un, fer parada sí. i fonda i analitzar. No? Sí. Ja ho hem fet. Però ara jo sé que estem en una etapa ja que s'han obert portes, eh? Han sigut 13 mesos de tancament, però s'han obert portes. I això vol dir que la vida torna a somriure, que anem amb prudència, però anem a parlar ara
de l'endemà, no? O sigui, ja s'han obert portes i ara ja esteu treballant en poder seguir oferint a la gent gran moltes activitats i moltes coses, evidentment seguint els protocols sanitaris que marqui el Ministeri. Això sí, en som conscients, som conscients tots, no? Sí, el dia 1 d'abril, si no recordo malament, el govern ja va decretar l'obertura de les cases pairals i coincidir justament amb el tema de les vacances de Setmana Santa. Llavors el que vam fer va ser posposar-ho fins al dia 6. I el 6 d'abril ja obrí la llar de l'Òria. De moment estan fent un horari de 4 a 8 de la tarda, més servei de cafeteria, però també s'hi han traslladat les activitats que es feien fora, que durant el temps de pandèmia s'havien ubicat aquí al Centre Cultural, taller de memòria català i els assajos de teatre, ara ja s'estan fent una altra vegada dintre de l'edifici de la llar. Sí que és veritat que els primers dies, no?, la gent gran venien amb molta prudència, amb molta cautela. Hi ha uns requisits d'accés, de moment encara, per poder-hi vindre, amb vacunes i, i els anticossos, però sí que poquet a poquet la gent, no?, i m'explicaven els meus companys de la llar que, bueno, ara ja comencen a haver-hi entre 11 i 12 persones cada tarda a la cafeteria, bueno, que ja això ja és molt animar, bo. Ja es comença ja a animar. Ja comences a veure les peces del rumicú per allà damunt de les taules i això, la veritat és que per ells és un gran què, però nosaltres, tornar a tindre vida a la llar és... Sí, perquè veure... mira, tots ho vam fer, el moment que ens van deixar sortir després del confinament d'aquells 3 mesos llargs, vam fer eterns, quan vam poder sortir, que ens deien, teniu mitja horeta, teniu una horeta, no podeu sortir a més d'un quilòmetre, no sé. Jo recordo que sortia a passejar, potser sense ganes, perquè ja corria bastant per casa, normalment cada dia, però vull dir que és allò que dius, sorties i em miraves... aquell silenci, aquella, sobretot aquella maquinària que anava a mínims, no? Era com un cotxe que anava en punt mort, no? I una imatge mai vista, no? Però la sensació de trobar una cara mitjanament coneguda, si el podia reconèixer amb una mascareta, però trobar una cara coneguda després de mesos tancats a casa, era com un... Doncs això una mica és el que ens ha passat a la llar. Llavors, ara a la llar, el que... Bueno, durant el mes de maig, si podem, segurament tornarem a obrir el menjador, la cullera de la llar, que... Sí, esperarem a mitjans de maig. Sí que és veritat que el Calones està obert, però nosaltres preferíem, com que portàvem poc temps amb el servei del menjador abans del confinament, preferíem assegurar-nos per tornar a començar, però si tot va bé cap a mitjans de maig ja obrirem un altre cop. D'aquí un meset, més o menys, estarem en marxa. Sí, podem, sí. I la idea és ara, aprofitant que comença a fer bon temps també, tornar a fer molta activitat a fora al carrer. La veritat és que l'any passat, quan ho vam poder fer, que també ho vam fer el maig, juny, va ser un gran èxit. La gent ho demana de poder fer. No? Sí. Suposo que hem estat tan tancats dintre de casa que hi ha com més ganes, que el fet de poder sortir a fora ara és... És veritat, és veritat. I la idea és tornar les activitats de manteniment físic que es feien i de ioga a la plaça Sant Roc i intentarem fer els passeigets a l'estiu, no? Una mica l'ament i moviment, aigua i gim, si es pot, al centre esportiu, que es feien. I a poc a poc anar recuperant aquesta... nova normalitat, no? Al mes d'octubre comencem el calendari nou d'activitats, si es poden fer, i si els assajos de teatre es poden continuar, a veure si podem estrenar l'obra de teatre al juny, que estava prevista ja fa un any enrere, no es va poder fer. Això no caduca, Però si es pot, sí, la idea, els avis estan, bueno, allà... Estan engrescats, no? Sí, i tant, i tant. I s'han posat ara molt les piles per poder fer això, l'estrena de l'obra de teatre que estàvem preparant. És important, això és important. Mira, diuen que no hi ha mal que per bé no vingui, no? Diuen. Diuen, I tot i que jo mira que m'ho miro de tots els enfocs i no trobo cap no, cosa punt positiva no n'hi ha. Amb aquesta pandèmia. Però una de les que sí que podem parlar egoístament com a l'Òria TV i també com a vosaltres, com a socials, no? Totes les activitats que van passar a fer, és a dir, l'Òria TV fins abans de la pandèmia es veia a l'Aurèdia. Sí. Va haver la demanda des d'Andorra Telecom de que si volíem passar el canal a nivell nacional pel canal 168, doncs llavors que també anem a tot arreu. És a dir, dels exercicis, del ioga i tot això, se'n beneficia ara tot el país amb una iniciativa que havia de ser pels padrins lauradians. I ens han trucat, avis d'altres parròquies que ens han dit, escolta, nena, aquell programa que fèieu, que el repetiu, que clar, el torneu a fer, quan el doneu? Teniu adeptes, sí, ja? Tenim gent que ens coneix des d'altres parròquies. Doncs és l'única cosa positiva, no?, que ara ens veuen a tot arreu, no? Sí, i també és veritat que els padrins, tot allò que es va pensar pels padrins de la parròquia, ara ha sigut pels padrins d'Andorra, perquè ens poden veure a tot arreu. És bonic això també. Ha sigut un gran suport.
suport, també. Sí, sí. A vegades la gent jove ens queixem de la nova tecnologia i de les xarxes i de la busca que se'n pot fer, però gràcies amb això, en aquests moments, s'ha pogut continuar una mica, no? I sempre ho penso, els padrins que han estat patint aquest confinament i aquest allunyament, podem dir-ho així, no? Aquesta llunyania respecte als seus familiars, que és el que més els ha costat aguantar, no? O suportar. També amb aquestes tablets i amb aquestes videoconferències, tot i que no és el mateix, canvia molt de sentir una veu a veure una cara, la cara del teu net, de la teva neta, dels teus fills, no? El nostre company de la llar, professor d'informàtica, el Robert, se n'ha fet uns farts, de fer classes online per poder ensenyar com ho havien de fer, a través del Zoom, i es queden com més contents quan l'he tingut aquí, no? Jo penso que és quan més feina ha tingut ell, també. Ara en té, però evidentment amb el tema del confinament s'ha hagut de reinventar també ell, perquè era una necessitat, el contacte dels avis amb la seva gent. Que en sortiran, quan s'acabi aquesta maleïda pandèmia, en sortiran llibres de resiliència, estem segurs, però que sortiran llibres d'experiències personals d'aquesta gent que heu estat a l'ombra, a l'ombra, absolutament a l'ombra, i fent que la vida de moltíssimes persones, sobretot de la gent gran, fos molt millor del que havia de ser, això crec que haurà de sortir, perquè s'ha de reconèixer, s'ha d'agrair i sobretot s'ha de saber, no? S'ha de saber que en cap moment la gent gran de la parròquia va estar deixada de la mà de Déu, no? I això també és molt important de dir, perquè a mi, jo sóc una persona que intento ser el més just possible quan comunico, no? Comunicar les coses el més veraçment possible, però també el més equànimement possible, no? I a vegades tots estem una miqueta marcats per aquells titulars que sembla que són més moda, però penses, tota la feina que s'ha fet en silenci ha sigut tan gran. Sí, i si de mi depèn, sortireu cada dia a explicar-ho, eh? No, t'ho dic de veritat, eh? Però perquè poses cara i noms a les persones a les que estàs trucant, perquè et venen a la llar o perquè, gràcies a Déu, Sant Julià és una parròquia molt veïnal encara, i ens coneixem tots molt, i no són gent anònima. És a dir, són gent que tu els veus pel carrer, els veus comprant, els veus a la llar, i clar, és evident que et preocupen, no? Ja més enllà de la teva tasca laboral, que són gent coneguda del poble, i llavors has d'estar una mica per ells, també. Cert, però bueno, si no, aquí estarem nosaltres per recordar-los, que els hi fem costat, que seguirem fent totes les activitats que facin falta al canal, des d'esports, des de ioga, i de tot allò que faci falta. I tenim ganes del teatre, eh? Oh, i tant. Ganes del teatre amb la gent gran, eh? A veure si podem estrenar de seguida. Sí, però sí, falta poquet, eh? Com sempre, Montse, mil gràcies per haver vingut avui amb nosaltres. Un plaer estar amb vosaltres. Gràcies per haver vingut i gràcies per tot el que has fet tu i el departament i tot el comú per la gent gran durant aquesta pandèmia, de veritat. Ho faré arribar. Doncs nosaltres continuem i aquí tens casa teva, ja ho saps. Gràcies. Torna sense avisar quan vulguis. Molt bé, merci. I nosaltres continuem perquè encara tenim un convidat més que està a punt d'arribar. Pareu bé atenció perquè comencem ja mateix. Vine al teu nou espai fresc. Sant Eloi Condis Life. El teu superfresc. I com que sembla que si no parles d'esport, el programa no està complert, perquè parlar de temes socials, temes culturals, està molt bé, però també l'esport ha d'estar omnipresent. Doncs aquesta vegada parlarem d'edredoning. Sí, sí, com ho sentiu? No, no, broma a part. El que podia semblar que era una festa d'edredoning amb cerveses i bones mantes, no, estem parlant de fundes nòrdiques, estem parlant de la festa del nòrdic, que és el que veritablement ens acompanyarà amb el següent reportatge. Veiem-ho i després parlem amb l'Òscar Balcells. We'll be right back.
I si hem començat parlant de gent gran, que són els nostres favorits, ja ho sabeu, i després vam dir que parlaríem d'esports, però jo no tinc clar si parlarem d'esports ara o no, perquè a mi m'han dit que s'ha fet un edredoning, però jo l'hauria de bé, encara no havíem fet cap edredoning, no sé, s'ha fet una festa de l'edredor, de la nòrdica, del nòrdic, explica'm què s'ha fet. La festa del nòrdic. Com estàs, Òscar? Òscar Balcells, que no l'he presentat, ja és el nostre habitual del programa quan parlem d'esports, sí. Però jo no et veig aquí parlant d'edredoning. Explica'ns què passa. Edredoning i amb una cerveseta, festa nòrdica. No, bueno, fora conyes, és la festa que fem cada any de l'esquí nòrdic. Sí. Donat que normalment la fèiem en dos dies, dissabte i diumenge, amb diferents proves, li vam dotar d'aquest nom de festa del nòrdic. Aquest any, malauradament, hem pogut fer només un dia. Un dia, vale. Però bueno, tot i així, com és habitual amb el comú, i ho ha demostrat al llarg de tota la pandèmia, pues, el que no volem és deixar de fer coses. Ben fet. I ens hem adaptat i li hem fotut canya. Ben fet. Bueno, explica'ns, diguem que la reducció ha sigut del 50% en el que a temps es refereix, no? Uh-huh. Però la participació, què tal? També s'ha notat, perquè teníem limitacions de mobilitat, sobretot dels nostres veïns, francesos i catalans, i bueno, a nivell d'Andorra sí que és veritat que més o menys hem fet igual que d'altres edicions, però el volum ja de la marxa, que és la que sí que vam poder realitzar, doncs sí que va baixar una miqueta, però vam sortir molt contents perquè, donat els protocols que hi havia, la situació de neu, que també va ser complicada, perquè al tenir-la que fins i tot retrasar un mes per a cada data de protocols, intentar veure si les restriccions eren inferiors, tot i així va sortir bastant bé tot, bueno, o sigui que hem sortit contents. Si la lectura és positiva, sí, ja estem contents. Sí, eh? Sí, sí. Bueno, al principi parlàvem amb la Montse Cova, perquè en el primer reportatge parlàvem que uns 13 mesos de tancament de portes de llar de l'Òria, tot el que suposa, però clar, la gent es pensa, a vegades, no és que us ho pensi tothom, però hi ha gent que sí que ho pensa, no? Es tanca 13 mesos, vol dir, aquí no ha fotut brot en 13 mesos. Han treballat moltíssim des de la l'ombra, també sí. M'ha fet un comentari que m'ha agradat molt, quan marxava la Montse, que em deia la germanor que ha hagut o l'aproximació que ha hagut entre tots els empleats del comú ha sigut uh-huh. bestial, no? Sí. Una solidaritat molt gran, no? Però també vosaltres, és veritat que d'ençà que vam fer ja obertura de portes, per dir-ho de les cases, per poder sortir del confinament, sí. La secció, bueno, diguem la delegació d'esport, bueno, la conselleria sí. d'esports mm-hmm. ha sigut també de les dinàmiques, perquè sí. heu fet bastantes coses. Sí, no hem parat. Sí. Diria que fora de lo que és el confinament pur i dur que vam tenir inicialment, sí. Diria que no hem arribat a aplaçar o anul·lar res. Amb el que hem anat desenvolupant tot adaptat a cada temporalitat i amb les limitacions que hi haguessin a nivell sanitari, no? Però que les activitats s'han anat adaptant, tant els esdeveniments esportius que hem fet, Sant Silvestre, Festa del Nòrdic, com les activitats regulars que fem cada dia i cada setmana. O sigui que nosaltres no... Allà, al peu del canó, que sí, diu? Al peu del canó, sí. Sí que és veritat que comporta molta sí. més feina organitzativa sí. i a vegades el revingut no és el que teníem habitualment, eh? Però tot i així estic molt contents perquè... La rebuda que tens de la gent que hi sí. participa i el fet d'anar a aturar-te i de seguir donant el servei, doncs això t'omple moltíssim. I suposo que també hi ha el factor emocional, és a dir, si es veu que allò que no s'atura mai, com és l'esport, no fan res, penses, això és molt més greu del que sembla. En canvi, si veus que tot més o menys amb restriccions mm-hmm. i evidentment seguint les recomanacions que sempre les autoritats sanitàries del país donen, sí. Però es veu que es va fent tant espectacles culturals com els esdeveniments esportius, sembla que el mal és menor. Sí, no? sí, fins i tot sí. et compares amb els veïns, torno a dir com abans. I estaríem aquí, no? Ostres, i ells ho diuen, eh? Venim aquí sí? i vosaltres sí que amb les restriccions i tal, però que el dia a dia el continueu fent, esdeveniments esportius, sí, sí. culturals, fins i tot a nivell gastronòmic, de sí, restauració, sí. etc. I això és d'agrair, perquè sí que ens fa falta que hi puguin venir més, no? Clar. Però que com a mínim el dia a dia ho continuem fent. Nosaltres a nivell esportiu hem notat que a poc a poc la gent doncs, ja més o menys s'habitua a la situació i comença a recuperar la seva normalitat. Però aquest feedback l'has rebut, eh? Sí. De gent d'esportistes de fora, de França o d'Espanya, has rebut sí. aquest feedback, eh? Sí, sí, sí. O sigui que sí, estem una miqueta més...
portant a terme un desenvolupament més gran de les activitats. Sí. Molts no companys a nivell de gimnasos, etc., de Catalunya, per exemple, fa més i poc que vam poder obrir. O sigui, nosaltres des del juny que ja vam poder sortir, doncs hem pogut obrir. Sí, sí. Se farà quasi un any. Ja farà quasi un any que estem amb activitat pràcticament normal. Exacte. Clar, és que ara parlar de normalitat, ja no saps si dir normalitat o nova normalitat, perquè tot és nou, tot és post-Covid, no? Sí. Bueno, i esperem que el post-Covid sigui ja en majúscules, no? Vol dir que s'ha acabat de veritat, no? Ojalà sigui. Déu-n'hi-do, eh? Amb el tema de, com es diu, de curses i així, quines han estat les mesures sanitàries que us han obligat a adoptar des del Ministeri? Mm-hmm. Sobretot controlar la participació i pel fet de la traçabilitat que hi pugui haver. Per sort no hem tingut cap brot i no ho hem tingut que donar a conèixer els diferents participants que hi ha hagut i la possible traçabilitat d'algun cas positiu. Però això, el fet del distanciament, les parts higièniques de mans, intentar minvar en la mesura del possible possibles aglomeracions a l'hora de recollir els dorsals, de realitzar alguns lliuraments de premis, diferenciar o fer diferents els avituallaments, els formats també s'adapten una miqueta. Bueno. O sigui, intentar que la gent no s'amuntegui, que és el que fem sempre. A bote pronto, sí. És el que fem sempre. ¿Dónde vas, Vicente? ¿Dónde va la gente? I això de ¿dónde vas, Vicente? S'ha acabat amb la pandèmia. Ni Vicente ni Vicenta. Tothom a casa i... Sí. A hores concertades, que sí. Estem acostumant a les hores concertades. Una mica. Sí, hi ha coses que crec que ja es quedaran, sí. Perquè li hem notat una millora i la gent ja està habituada. Bueno, jo vaig trucar per parlar amb l'Òscar i em van dir, té cita concertada amb l'Òscar Balcells? Jo no, llavors no el pot atendre. O sigui que sí, això arriba a tot arreu, ja, això de la cita concertada, o de la cita prèvia, no? Cita prèvia, no? Estem acostumats a govern i a tràmits amb la cita prèvia, i els comuns també. Ja però bueno, és important això. Però bueno, per cert, com van les agulletes? Ara mateix en tinc, eh? Per això t'ho dic. Però bueno, jo és un... Ja és quelcom crònic, ja, no? Diu, quan no participo en una cosa, participo en una altra, sí, no? Sí, i això si no són els entrenaments... Es va notant, es va notant, però bueno. Bueno, si més no, som dels pocs, encara no hem passat ni tu ni jo el Covid. Sí, de moment no. Esperem que continuï així, però si més no, seguirem portant les mesures perquè no passi, no? Sí, no passi. Sí, sí, sí. Bueno, doncs res, dir-vos que gràcies per venir una altra vegada, per posar-nos al dia d'aquests edredònics, perdó, de la festa del Nòrdic que heu tingut ara fa poquet. I bueno, sóc contents de saber, abans de marxar sí que m'agradaria que ens fessis una mica de previsió de lo que vindrà del maig cap endavant. Doncs així com a esdeveniment important o d'esport per tothom, tenim el Tom Lauredia, que el recuperem, que l'any passat no vam poder fer perquè se'ns va caure just en el confinament, i el recuperem, és el dia 5 de juny. Vale, perfecte. Vale. O sigui, proper acte una miqueta important, 5 de juny. Sí. Molt bé. A més, va orientat amb el medi ambient, que és just el Dia Internacional del Medi Ambient. Molt bé. I ja estem començant a fer algunes activitats, algunes accions amb sistemes educatius, també amb la ludoescola d'aquí de Sant Julià de Lòria i a nivell intern del nostre centre esportiu doncs, també per conscienciar a la gent i no només promocionar l'esdeveniment, sinó també doncs, a tenir una miqueta aquesta part de conscienciació de lo que és el medi ambient i l'utilització dels camins, el fet de que no embrutar-los, etc. Que se n'han recuperat molts aquí a la parròquia. S'ha de dir que se n'han recuperat molts. Sí, sí, sí. Feina i diners ha portat. Exacte. Però tot i així, a part del Tom Lauredia, volem seguir desenvolupant activitats també que apropin l'esport i l'activitat física a la gent de forma majoritària. I ja vam fer el Dia Mundial de l'Activitat Física i vam veure que vam tenir una molt bona acollida i volem intentar fer mínim un o dos esdeveniments d'això d'una activitat al carrer mensuals, amb el que segurament al maig en farem alguna i al juny també. Molt bé. Però bé, a mesura que el temps sigui una miqueta millor i més estable, us trobem pel carrer cada dos per tres. Sí. És a dir, aquest senyor i tot el seu departament celebren el Dia Mundial de l'Esport cada dia. Gairebé, podem dir gairebé. Per què enganyar-nos, no? Perquè les agulletes no venen soles, eh? I llavors s'ha de celebrar fent esport. Exacte. A més, s'ha de dir, va ser una de les recomanacions que recordo perfectament el ministre Joan Martínez Benasset, que vam tenir aquí precisament amb un dels programes especials que vam fer per la pandèmia, i ens explicava sempre, sobretot, a casa, si parleu per telèfon, aprofiteu per caminar. Jo és que ho he fet sempre, això. Però és que a vegades em tiro tres quarts d'hora
I al final, allò que et portes el rellotge aquell marca passos i dius, però si no he fet res avui, com pot ser que porti 15.000 passos? Doncs sí. De anar voltant. No, sí, jo parlant per telèfon faig maratons. Sí. Home, va molt bé, sí. No només a nivell de reforç del sistema immunològic, que amb tot això és importantíssim, sinó... Ja riu. No, que és veritat, sinó a nivell mental, sí. Amb el fet de... Ostres, tot això de la pandèmia a tothom ens ha trastocat una miqueta a nivell mental i el fer l'activitat física sempre doncs, ja sí, ens oblidem una miqueta de sí. Tot això sí. I dintre les mesures sanitàries que hi ha, pues, la sociabilització que sí. Avui en dia també és important. Sí. Sí. O sigui que sempre ens aporta cosetes positives. Sí, és recomanació aquí de l'Òscar Balcells. Quina és la recomanació per la gent que faci esport? Què? Vinga, explica. La càmera és teva. Que faci esport a diari, sigui de la manera que sigui, però feu-lo. Sempre us servirà i us servirà no només pel vostre benestar, sinó pel vostre dia a dia, per anar a comprar, per anar a passejar, per fer qualsevol cosa, veureu que us trobareu millor. Us ha quedat algun dubte? És que clar, no poden quedar dubtes amb això, però bueno, et farem cas. Farem més esport, quan tinguem agulletes també trucarem. I demanarem la cita prèvia perquè ens expliquis quin sucre hem de prendre perquè se'ns vagin les agulletes. No? Però bueno, felicitats com sempre per l'èxit del Nòrdic, tot i les... potser no el nombre de gent que s'esperava perquè no es podia... No la que ens esperéssim, sí. Sinó la que teníem habitualment. Clar, eh? Clar. La que ens esperaven sí que més o menys era. Però properes edicions ja gairebé hem de pensar que seran les normals d'abans de la pandèmia. Sí, sí, que hem d'anar cap allà. Això esperem, sí, sí. Doncs bueno, seguirem practicant esport, t'ho comentarem i jo crec que si la cosa funciona posarem un consultori ja fixo, ni que sigui telefònic, i podreu trucar amb ell. Nosaltres, com sempre, les portes obertes. Així m'agrada, veus? Així és que aquí els convidats venen i repeteixen. És com aquell restaurant bo, que surts content i tornes, no? Doncs igual. Exacte. Doncs gràcies per haver vingut, com sempre. Gràcies a vosaltres. I nosaltres fins aquí al Cròniques d'avui. Ja heu vist, una mica d'obertura de portes, no? Aquelles ganes que teníem ja de que els padrins poguessin tenir les seves activitats, reprendre la seva vida el més normal possible, però també comentar la festa del Nòrdic, no? Però massa part que ha sigut una festa reeixida, que ha sigut també, bueno, ben rebuda per tota la gent que sempre hi participa i que esperem que vagi a més com ho feia cada any, no? I si no, aquí l'Òscar Balcells ja vindrà o gent del Departament d'Esports també vindran aquí a explicar-nos totes aquelles novetats. Mentrestant, nosaltres ens acomiadem, ens tornem a posar la mascareta i us desitgem que sigueu bons i sobretot molt feliços. Fins aviat!